La Leonila Sánchez ha estat la primera persona en ser vacunada contra la Covid-19 a la regió sanitària de la Catalunya Central. En concret, la primera tongada de vacunació contra la Covid a la regió central s'ha iniciat aquest diumenge a la residència assistida de la Font dels Capellans de Manresa, on la Leonila hi resideix des de fa 2 anys. Amb 87 anys, la Leonila Sánchez no va dubtar ni un moment a vacunar-se i anima la ciutadania a fer-ho. Molt contenta, perquè jo pensava que era més mal que... Però no ha sigut nada. No duele, que... No passa nada, que hay que vacunarse. Una senyora esta mañana estava molt reacia a vacunarse i al final s'ha convencido. Ha sido mejor que de las gripes, la vacuna. És que no l'he sentido para nada. Aquest diumenge s'ha vacunat a un total de 82 persones, 45 residents i 37 professionals de la residència de la Font dels Capellans. Unes dosis que a partir de dimarts s'aniran ampliant a tot el territori, amb la prioritat de vacunar a les residències. Posteriorment es vacunarà a les persones vulnerables, seguides del personal sanitari. Avui és un dia, jo crec que molt positiu, perquè és aquell dia que després de tots aquests mesos que portem, que són molts, ens dona la sensació de que ja comencem a veure la llum al final del túnel. Segurament el túnel serà llarg, encara ens queda molt per poder dir que estem controlant la pandèmia, però sí que és cert que és la primera vegada que podem fer coses proactives per intentar evitar que la propagació del virus i intentar tallar-lo. Per poder vacunar a la residència s'han format 3 equips de professionals que donaran cobertura a Bages-Berguedà, a Noia-Solsonès i Osona-Moianès, que durant les properes setmanes vacunaran a més de 10.000 persones entre usuaris i professionals de les 155 residències d'aquesta àrea. Orgullosa i contenta de formar-ne part i per primera vegada, com ha dit la Teresa Sabater, de fer una cosa proactiva contra la Covid-19, perquè fins ara doncs, anem una mica remolc i com a sanitari ens sentim molt impotents, de l'únic que puguem fer és aïllar-nos, distància, mascareta i guants, que ho haurem de seguir fent fins que almenys tinguem aquesta immunitat de grup que esperem tenir-la quan tinguem vacunada entre el 70 i el 80% de la població general. L'eficàcia de la vacuna ronda el 95% de l'eficàcia un cop passat 7 dies de la segona dosi. Per tant, doncs ara ficarem aquesta primera dosi, esperarem 21 dies i ficarem les segones dosis. La residència de la Font dels Capellans ha estat l'escollida per iniciar la campanya de vacunació, una residència que va passar la primera onada de la pandèmia sense gaire dificultats, però que la segona onada va viure un brot que va afectar 12 residents, dels quals 2 van perdre la vida. És per això que la metgessa de la residència, la María José Andrés, celebra l'arribada d'aquesta vacuna. Creo que es el principio del fin y de esta pesadilla. De todas formas, desde aquí yo lo que querría es, no sé, animar a la población para que de una forma, por interés individual y colectivo, logremos una inmunidad de grupo, que es lo que interesa, llegar a un 70% de la población que esté vacunada para librarnos de la pandèmia. De les 155 residències que hi ha a la regió sanitària de la Catalunya Central, 99 són de gent gran, 44 de discapacitat i 12 de salut mental. En total estem parlant de 5.566 residents i 4.898 treballadors. D'aquestes, 21 són residències blanques.